Bona nit. A veure, per acabar l'any parlarem de sociolingüística. A veure, parlarem de cunyats, dels meus cunyats. A veure, som una secta, en triaré dos només perquè no en calen més. Ja vam dir en un altre vídeo de sociolingüística que si una persona no parla valencià hi ha dues opcions. Opció A, opció B. Opció A, no eres d'ací, la teua família no és d'ací. Opció B, els teus pares barra iaios sí que el parlaven, però l'han perdut per la dictadura, per la pressió social, etc etc. A qual cosa no passa res. És normal, si no haguérem patit tot el que han patit, això no passaria. Però bé, la qüestió és que estàvem mirant i m'agrada molt perquè en un moment donat el meu cunyat se va animar a parlar en valencià. Perquè eres una pechada. Això és de veres. I calva. També és de veres. I segur que mon cunyat algun vídeo ha vist i li ha dit a ma germana: mira, ja està ahí la calva de ta germana pegant-nos la vara. Però bueno, ho intentarem. I francament les estructures estaven molt bé. Jo preferisc ser pesat a que acabant hagem de lamentar-nos per no haver-lo parlat prou. Des de fa un temps he adoptat la postura dels meus cunyats, que són superbonicos, intentar parlar-los en valencià. Sí que és de veres que la meva cunyada me dia: és que intente parlar valencià i ton germà me diu: això no es diu aixina, tal, no sé què, i se'n riu. I clar, ixa actitud, caca. Això no. Heu d'intentar deixar que el parlen. Si una paraula no tal, mira, carinyet, se diu tal, i ja està, i no passa res. Perquè això és la manera que les vostres parelles puguen practicar. O siga, que com a missatge d'any nou intenteu parlar-lo a les vostres parelles més, tingueu paciència, perquè moltes vegades no tenim paciència, intenteu als vostres cunyats, als vostres familiars, als nebots, a tots, parlar-los en valencià, perquè molta gent o vol aprendre'l o vol recuperar-lo. I si és el típic Manolo, mira, no, pues jo què sé, no haver vingut a ma casa, jo què vols que et diga. Espanya és molt gran, carinyo, i molt bonica. Has hagut de vindre? Sí. Pues chico, és lo que n'hi ha. M'entens? Això sí, a les bones persones castellanoparlants, doneu-los moltíssim d'amor. Perquè dins d'esta societat on han patit tant i on han tingut tantes dificultats totes les llengües de l'estat espanyol, aquestes persones estan fent un esforç, perquè podrien perfectament no fer-lo. Però aquestes persones tenen bondat. Feu-ho per vosaltres i feu-ho per ells. Feu-ne la prova, parleu-lo més i veureu com la cosa millora, perquè això és un efecte dòmino. Com més el parlem, la gent més el sentirà i més podrà reproduir-lo. I és d'esta manera que les situacions de crispació lingüística se dilueixen. Així està l'amo de la casa. Bueno, el Chichonet i jo, el Chicho vos desxissa un bon 2024. I segur que vol que el deixem pau. Ai, pobret, el tinc martiritzat. Qui és el Chicho més guapo del món sencer? Qui és el Chicho més guapo del món sencer? Bon 2024.